Que no t'enganyen. Que no t'enganyen amb pressupostos ficticis. Amb titulars buits o macroprojectes inviables. Que no t'enganyen amb parcs empresarials. Amb rebaixes fiscals. amb jornades d'accessibilitat, amb ecoparcs, amb el manteniment dels parcs o la neteja dels teus carrers. Pero sobre todo, que no te engañen diciendo que todos somos iguales. A la teua mà està dir que ja n'hi ha prou. Que ja n'hi ha prou. I acabar amb la mentida, La manipulación y el abuso de poder. Acabar con la parálisis. amb la indiferència, La deixadesa d'un govern Que ha posat els seus interessos Por encima de los tuyos. perquè tu tens l'oportunitat de fer que les coses canvien. Tu pots fer que Sant Joan doni pas a l'honestedat. A la transparència. Al diàleg i a la gestió responsable. Tú puedes hacer que San Joan mire hacia un modelo sostenible. Feminista, Plural i participatiu. Tu, solo tu, pots fer que es prioritzen els teus drets. Que les teues necessitats siguen les necessitats de totes i tots. Este 26 de mayo construyamos un gobierno que sume, dialogue y trabaje con y para las personas. Vota responsabilidad, vota honestidad, vota compromiso.